dia. Benvinguts al 32è Seminari sobre la Traducció de Catalunya, que ja sabeu que és el, si més no és el que nosaltres volem fer arribar al públic en general, que és el gran esdeveniment de la traducció del nostre país. Cada any em sembla que superem bastant les expectatives d'assistència i és un goig, com sempre, a pujar aquí dalt per donar la benvinguda i veure doncs, gairebé totes les cadires plenes de professionals, d'estudiants, de gent del gremi, de cares conegudes. Realment és un goig. I també us agraïm que un dissabte al matí, sobretot també la gent que veniu de fora de Barcelona, doncs hàgiu volgut venir aquí a l'Ateneu. Tinc molts agraïments de fer, espero no descuidar-me en cap. En primer lloc, volia agrair a l'Ateneu que ens hagi cedit aquest espai. En els últims anys hem estat fent el seminari aquí. Després també volia fer un agraïment als companys de la comissió organitzadora del seminari. Ja sabeu que el seminari normalment l'organitzem l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana juntament amb les quatre facultats de traducció que tenim als Països Catalans, és a dir, la Universitat Autònoma de Barcelona, la Universitat Pompeu Fabra, la Universitat de Vic i la Universitat Jaume I de Castelló. Per tant, doncs, també un agraïment als companys representants d'aquestes quatre universitats. I hi ha un altre agraïment que, en certa manera, és el que ens ha fet canviar el format una mica, ens ha fet canviar una mica el format del seminari d'aquest any. És el Conca. Veureu que aquest any, abans teníem sempre doncs, una conferència inaugural, després teníem una entrevista i acabàvem sempre el seminari amb una taula rodona. Aquest any, el Conca, a través del camarada Miquel Cabal, a qui agraeixo també la col·laboració en aquesta organització, ens va proposar, aprofitant l'excusa, l'evidentesa, que un dels Premis Nacionals de Cultura d'aquest any és la nostra estimada Dolors Udina, que aprofito per tornar a felicitar des d'aquí dalt, doncs volia fer un homenatge a una companya que per molts de nosaltres és un referent, és una traductora admirada, i llavors volíem fer-hi alguna cosa. Llavors el Conca ens va fer aquesta proposta, que és un petit taller que després el Miquel us explicarà què consistirà, i aquesta és la petita diferència que tindrem aquest any. Per tant, intentaré ja no allargar-me gaire més. El tema que hem triat aquest any ens semblava que era el tema estrella per tot el programa que havíem preparat i per tots els ponents que tenim avui, no? Que és el dubte, perquè justament el dubte em sembla que és una de les coses que tenim en comú a tots els traductors, no? Els traductors literaris. No? Una cosa que fem tots és dubtar. És un tema fascinant, inesgotable i crec que donaria per més d'un seminari. El dubte es pot fer més bons traductors, però també, si dubtem massa, pot acabar a convertir-se en un infern, no? Perquè dubtar massa al final deixa sense aquella seguretat, no? Que a vegades s'ha de tenir un punt de valentia, de coratge, no? per atrevir-se amb algunes solucions. No? Ja sabeu de què parlo. Per tant, el dubte ens semblava que era un tema que podíem estirar bastant. El nostre conferenciant d'avui us en parlarà més, però jo tampoc no volia començar el seminari sense, des dels companys de la Junta, de l'associació, vam pensar que estaria bé reservar
un espai de record, en record d'un traductor, d'una persona molt important de la cultura d'aquest país, que és en Joaquim Mallafré, que ens va deixar el 22 de febrer. Un gran referent per als traductors, un gran pensador també, un gran creador, i em semblava que no podíem començar el seminari sense recordar-lo. Hem preparat una peça molt breu en record de Joaquim Mallafré. Sí que ha arribat el moment de presentar el nostre conferenciant d'avui, que ens semblava també molt adient perquè sembla una persona que dubta bastant. Això dit com una elogi, evidentment. Avui parlem del dubte, però sempre en sentit molt positiu. El dubte com a gran motor de creació. En Manel Oller, nascut a Barcelona el 1962, és un professor d'estudis xinesos a l'Institut Fabra i col·labora habitualment, ara em sembla que és amb la lectora, justament, escrius per ressenyes, escrius sobre llibres, també havia col·laborat amb altres mitjans, com ara l'Avenç, ha publicat obres de gèneres molt diversos, poesia, concretament de Bandera Liberiana, que va ser Premi Grau de l'IOST el 1994, i Mirall Negre, que va ser Premi Ciutat de Palma el 2002. També ha traduït Tao, Fragments del Camí del Vell Savi Xinès, publicat per Fragments del 2017, L'Obra Mestra Desconeguda, d'Honoré de Balzac, publicat per Quaderns Crema el 1997, i del xinès El sentit de la literatura, de Gao Xinjiang, publicat per Empúries el 2004, i el recull Contes estranys del pavelló dels lleures, de Puc Songling, en col·laboració amb Chun Chun Chin, publicat per Quaderns Crema el 2001. També has publicat antologies, assajos, articles. Vius una mica entre aquestes dues cultures, una mica no, bastant, entre aquestes dues cultures, la cultura xinesa. Justament ahir dèiem que abans, quan no hi havia estudis de traducció i no hi havia manera d'aprendre llengües com el japonès, com el renoia també, el xinès, esclar, la manera que teníem d'arribar a aquestes obres era a través de traduccions pont, no? És a dir, que moltes de les traduccions es feien a través del francès, potser, perquè sí que és veritat que a França hi havia més tradició de traduccions de llengües orientals, no? I en aquest sentit també em va fer pensar bastant que una de les teves últimes obres és Plagia Millor, així amb admiració, que es va publicar el 2022, si no recordo malament,
amb aquesta biblioteca d'Edos, no? Em sembla que és publicada per Periscopi, en col·laboració amb l'Escola Blum, que sí? I esclar, en aquest plagi a mi no, m'imagino que parles evidentment del plagi, i ahir també dèiem, ostres, és veritat que podríem també parlar de plagi, no? Pel que fa a les traduccions. I en certa manera, potser una traducció no deixa de ser una mena de plagi, que si està molt ben feta, doncs és un bon plagi, no? I en aquest sentit, doncs està bé, no? Que ens esforcem per plagiar cada vegada millor, però després també, si la traducció està feta a partir d'una altra traducció, encara és un plagi d'un altre plagi. Però bé, ja no m'allargo més. Moltíssimes gràcies, Manel, per ser aquí. I ara doncs, ens parlaràs, suposo, de la teva experiència des de traduir, des de les terres d'incertesa. No? Gràcies, endavant. Gràcies. Moltes gràcies. Quan a principis de la dècada de 1990 es va estendre l'ús del processador de textos, hi va haver qui es va esbarar una mica. Va aparèixer un debat on algunes veus alarmistes preveien la fi de la literatura tal com l'havíem entès fins llavors. Es va avisar que les enormes facilitats que s'obrien per esborrar i reescriure, per copiar i enganxar, acabarien amb l'esforç d'atenció, l'atenció creativa, la necessitat de planificar abans de posar-t'hi, es perdria el tecleig hipnòtic de la màquina d'escriure i fins i tot la màgia de l'escriptura a mà. Recordo, enmig d'aquesta molt efímera tempesta en got d'aigua mig buit, la reacció enriolada i sorneguera de la literatura, ni tan sols han arribat a canviar res que hi sigui realment fonamental. Alhora, certament, no han deixat de provocar o de canalitzar o de fer possible nous formats, noves manies, nous hàbits, noves tendències. Quan ens ho hem mirat des de la banda de la traducció, més enllà del lícit i explicable alarmisme erudita, fins fa 4 dies les tecnologies del processament digital del llenguatge, associades a la traducció, als diccionaris digitals, als autocorrectors i tantes altres aplicacions de sinònims, etc., usades amb criteri i ofici, s'han convertit en eines prou profitoses per a la traducció assistida. Però tot just ara, l'algoritme global està fent un gir accelerat amb un impacte que tot just albirem, però que en cap cas podem fer veure que no hi és. L'algoritme global ha pujat exponencialment l'aposta i es sofistica fins a nivells mai abans imaginats amb un gir productivista on una presumpta intel·ligència artificial s'atreveix a vampiritzar ja no els corpus lèxics que li servien al plat, sinó tot l'incommensurable cabal textual dels escrits i les traduccions que ha aconseguit arreplegar sense demanar gaires permisos per les xarxes o els repositoris digitalitzats. A partir d'aquí, la bèstia fa veure que parla en criteri i intel·ligència que escriu, que dibuixa, que pinta, que filma o que tradueix. La intel·ligència artificial s'afanya a ocupar posicions i a cremar territoris. Comença a automatitzar de forma sobrent la part més especular i bionívoca de la traducció, amb capacitat, ara sí, real, de convertir-se en una competència intrusiva, letal, deslleial, en els camps de la traducció més instrumental, informativa, formulària, predictible, la que és pròpia als registres comunicatius, comercials, administratius, tècnics, en general, de qualsevol mena de traducció no literària. Això no ens ha de confondre ni ens ha de fer baixar la guàrdia. No vol dir que la indústria editorial hi vulgui renunciar a la jovina. Només cal veure com just fa una setmana la més gran plataforma de venda online de les nostres contrades globals, la que va començar a venir llibres, ja anunciava la restricció estricta de vendes de llibres autoritats davant l'allau inassumible de llibres més o més aviat llibroides, ficcionals o pseudoassagístics o de tota mena, generats en xats d'intel·ligència artificial. És doncs just ara, quan l'algoritme global sembla que està fermament disposat i del tot equipat per fer-se del tot seus els espais de la traducció instrumental, bionívoca i especular, on més fàcilment un text pot arribar a ser millorat en un altre, deixant tot just, en el millor dels casos, espai al corrector o al supervisor, i fins i tot ara, quan aquest algoritme global podria no venir-se a aturar-se aquí, podria ser tentat d'empodegar-ho tot, posant-se al servei de la indústria editorial, la que ocupa edificis encers, però també la que s'embosca en soterranis ronyosos, la més clarament orientada al benefici fàcil i a la missió sistemàtica de placebos literaris o morralla pseudoliterària i pseudotraduïda, i tot just secretament revisada i corregida per algun traductor fantasmal o mal pagat, és ara més que mai quan la traducció literària ha d'afirmar-se,
pensar-se i practicar-se del tot des de la centralitat de l'espai que li és propi, un espai plenament literari, un espai d'autories del tot visibles i reconeixibles, un espai d'interpretació, d'intervenció reflexiva, d'anàlisi crítica, de clarobscurs i de dubte constant i radical, un espai de matís en el tracte dels sentits, els ritmes, les llums, les textures verbals, un espai on la traducció no sigui merament funcional, transparent, fantasmal. Traduir el soroll vol dir, entre altres coses, que aniran sortint per aquí, desemmascarar-lo, fer-lo callar, el soroll de l'algoritme, fer sonar per contra la paraula literària, que vol dir acotar amb claretat i així expulsar del camp literari aquesta ferralla intangible colonitzada pel soroll de la màquina industrial. Traduir el soroll també com a gest de desafiament i d'afirmació. Pensar la traducció literària com una escritura essencialment literària i no com el parent mal pagat, imprecís, lent, ple de manies sospitoses del ram més professionalitzat de la traducció, vol dir situar-se a l'espai de la reflexió, de la incertesa essencial de la provisionalitat. Com deia abans, una presència autorial del subjecte que tradueix, no parlo només que aparegui el nom a la coberta, sinó sempre vinculats no tan sols a moure's entre dues llengües, sinó en relació a uns marcs estètics, biogràfics, retòrics, històrics, ideològics. Els marcs de la singularitat de l'idiolecte autorial que fes el cas, escapant sempre per la tangent a l'arrogància codificada del càlcul de l'algoritme. No vol dir apartar la centralitat de la textualitat, vol dir veure com s'hi encarnen tot de tensions, pulsions, passions i moviments que no són tan sols gramaticals. En realitat, res que no estiguin fent ja en bona mesura els traductors de literatura que fan de traductors de literatura, però sense que això arribi mai a veure's el tot, ni acabi de ser gaire entès o reconegut o valorat. Res i curt, només reivindicant la pertinença de ple a l'espai literari que li és propi, sortint de l'engranatge merament funcional i subalter, la traducció literària pot afirmar el seu espai enmig d'aquest espai, d'aquest paisatge amenaçant que es prefigura. De fet, no diem res de nou quan afirmem que la traducció literària és un art del tot i de ple dret una forma més d'escriptura artística literària. Fa més d'un segle, l'any 1921, així ho argumentava Walter Benjamin a la tasca del traductor, que va traduir Antoni Pous i va publicar el 1983 la revista Reduccions, quan situava la traducció literària entre les modalitats d'escriptura artística. El problema, de fet, no és l'etiqueta, sinó que dins el repertori de les escriptures literàries la traducció no acaba de perdre l'estigma d'una pràctica substitutòria de l'original, essencialment imperfecta en relació a l'original, d'autoria fantasmal o invisible rere l'autoria original. A la mesura que som aquí en un context d'una jornada d'una associació d'escriptors, podria semblar fins i tot una obvietat ofensiva tot això que estic dient. Però vull anar aquí una mica més enllà de l'escripció o de l'etiqueta. Si bé és cert que està més o menys acceptat que la traducció literària és una forma d'escriptura literària, això es diu sovint i una mica amb la boca petita. Fa dos anys vaig escriure un breu assaig, al que abans es feia referència, sobre les escriptures derivatives, les reescriptures, les imitacions transformatives, les transtextualitats, les intervencions i els palimpsestos. Si el vaig titular Plagia millor i si vaig invocar el fantasma criminalitzat del plagi, va ser justament perquè aquesta dimensió intertextual de l'escriptura literària, que fa ressonar textos entre si, havia quedat culpabilitzada o criminalitzada, barrejant-s'hi de forma confusa i interessada la legítima defensa de la propietat intel·lectual i la lluita contra la suplantació, que és tota una altra cosa del tot diferent a la reescriptura creativa, de la textualitat creativa. Més enllà de la propietat privada i de la casuística moral o judicialitzadora, les escriptures plagiàries, derivatives i transsexuals quedaven a l'ombra, suspecte també en nom d'una cerca romàntica de l'autenticitat i de l'originalitat primigènia. Movent-me per aquestes aigües aparentment tèrboles de les escriptures criminalitzades o de les escriptures culpables o suspectes, dels escriptors fantasmes, de les concepcions ingènues de l'originalitat i l'autenticitat literària, vaig anar a parar al camp de la traducció. Al camp de la traducció indirecta, però ara no hi entrarem, que és una altra guerra, sinó en general el camp de la traducció. De la traducció literària entesa, enmig d'aquesta mitificació de l'originalitat i l'autenticitat, com una forma d'escriptura subalterna, impura, fotocopiada, sospitosa, on el text resultant es considera com una mena de mal menor,
com una suplència, com una pròtesi verbal, una crossa per resoldre una mancança culpable del lector que no sap llengües, com un calc essencialment, t'hi posis com t'hi posis, mai prou aconseguit, on aquell que ho perpetra queda a l'ombra i pot aspirar com molt a passar de per sort i no rebre cap moc acusador, o fins i tot on el debat acadèmic, fins i tot quan abandona posicions prescriptives i normativistes, també bascula sovint en aquests termes de si és més o menys fidel en relació a la llengua original, de si hi ha més o menys anostrament o estrangerisme, o si poden determinar algunes anomalies com culturemes que ens s'enquisten a mig de les paraules normals. En resum, una pràctica en general menys tinguda i marginal al camp literari, de la qual de tant en tant se'n salven alguns noms, noms singulars, excepcionals, com si fossin rareses, felices, inexplicables. Cert, de tant en tant arriba la FALAC, però no deixa mai de ser menystinguda, tan menystinguda que sovint no apareix, com deia abans, ni a les cobertes el nom del responsable del trànsit. Craig Raine, poeta anglès, membre del moviment que es deien poetes marcians, de finals de la dècada dels 70, principis dels 80 del segle XX, i que es van identificar amb aquesta etiqueta en part perquè servien com si arribessin de Mart i en part perquè els patrocinava i els feia públics Martin Amis, equiparava del tot la condició traïdora tradicionalment associada a la traducció amb la criminalització del plagi. Deia el poeta marcià, traduttore, traditore, si com diuen els italians traduir és trair, no seria el plagi una forma peculiarment fidel de traïció, una subespècie de traducció criminalitzada? Bé, sortir del marc habitual d'aquesta perspectiva que acaba gibaritzant el valor de la traducció literària implica un canvi radical de concepció del que vol dir traduir i també implica replantejar del tot el camp literari. D'entrada, vol dir revaloritzar la forma, l'estil, la primera matèria que és la llengua, en un moment on no és aquest precisament el focus preferent d'atenció, quan les ficcions es llegeixen per confirmar certeses al marge de qualsevol dimensió artística. Ara que tot és mentida en l'esfera pública, en els mitjans, la política, la gent va buscar la literatura i la ficció en general, veritats, confessions, autenticitats, confirmació de les seves creences i mirades del món. No pas preguntes, mons possibles, alteritats, ritmes, músiques o veus singulars. En aquesta cerca de la immediatesa hi veig un cert refugi, un consol a conformar. La ficció i la dicció que entra en guerra, en la guerra dels somnis i els malsons, que problematitza el que diu, que refracta veus, paradoxalment crec que és la que més permet pensar el present. En aquest panorama, el llenguatge, l'estil, el ritme, el fraseig, el to o el registre de les veus són coses que no en compten gaire. I si són traduïts, encara menys. La maquinota no pensa... la maquinota que pensa ja se'n pot cuidar. En relació a tot això, faré una afirmació que potser és una xic provocativa i que pot semblar fins i tot oportunista pel fet de dir-la aquí davant de vosaltres. I potser també excessiva o hiperbòlica, però fer-la publicar en alguna banda i diria que és bastant demostrable d'una forma positiva. L'afirmació en qüestió és, en bona mesura, no sempre, però sí en bastants casos, la millor prosa catalana i també vers els estan escrivint traductors. No tots, alguns traductors, els que més s'hi miren i més afirmen la seva autoria, que no vol dir que s'hi posin floretes, ni més pa que formatge, ni que es posin estupendos pensant-se que milloren les llibres que tradueixen. No entraré aquí en el jardí de fer llistes de noms, només esmentaré el nom que abans hem fet homenatge de Joaquim Mallafré, a tall d'homenatge, i no tan sols per la seva aportació ingent immensa com a traductor, sinó també com a assagista, que ha reflexionat sobre la llengua literària, per exemple, amb la llengua de tribu, llengua de polis, un llibre que perdura, que mai no s'acaba. Sovinteja entre nosaltres novel·listes, poetes, assagistes, contistes, catalans de prestigi o de presumpte prestigi, que s'aboquen del tot a la matèria imaginativa, a la plasmació dels problemes candents, a les realitats immediates o inventades, a la plasmació de les seves emocions, les seves idees, i que menyspreen o menystenen o obvien la primera matèria, la llengua, l'estil, el ritme, la veu, i gasten una prosa maldestra i descurada, fins i tot afrosa, que centra la ficció i desatenen la dicció, i qui diu prosa deia diu vers. Potser dubten de les seves coses, però en relació a l'eina que fan servir a la matèria que treballen, no dubten, tal com cau el paper i ja els veu. I no parlo de correcció d'ortografia ni de pronoms febles, que també. Els correctors que hi hagi a la sala més o menys ja sabran de què parlo. Fins i tot n'hi ha que tendeixen a mig inventar-se una barreja cortronada inconsistent de sepsi i gestualitat engabanyada, presumptament representativa d'un presumpte estètic estil internacional,
que acaba de tenir el sabor de sandvitx car i gomós de cafeteria d'aeroport, amb el plagi en una llengua cosmopolita presumptament traduïda. Potser perquè els traductors, quan s'hi posen del tot, arriben als llibres des de la reflexió sobre el llenguatge, treballen amb la primera matèria de la prosa i el vers amb una cura infreqüent, no tan sols perquè eixamplen registres, sinó perquè són del tot conscients del paper que hi juga l'estil, el ritme, el registre, la precisió, i s'ho juguen tot a cada revol encara aquest viatge. Va escriure Walter Benjamin en l'assaig que abans esmentava, La tasca del traductor, aquestes paraules que llegirem en versió d'Antoni Pous. La llengua del poeta, i jo afegiria aquí la del narrador, o la de l'autor teatral, és ingènua de primera mà, intuïtiva. La del traductor és derivada, de segona mà, d'intenció ideadora. Quan Benjamin diu que la paraula del traductor és derivada i secundària, no ho diu en termes despectius, sinó just al contrari. Ho diu com un elogi. I quan hi afegeix que és una escritura ideadora, ho fa per apropar-la a l'escriptura filosòfica, que és també una paraula conscient, reflexiva, una metaescriptura que mesura el pes i el valor de cada paraula amb una atenció meticulosa. L'argument contraintuïtiu que la traducció no hi és per salvar el lector que no sap la llengua original és el primer pas de Benjamin per acabar per establir la traducció com un art de ple dret. Lluny al marge de les concepcions que situa la traducció en una funció merament instrumental per a literària, que mai arribarà, per més que s'hi esforci, a la prístima qualitat de l'original, per més capes d'alta fidelitat que hi posi, ens podem apropar a la traducció des d'una altra perspectiva, del tot diferent, i molt més germinal, més plenament literari. No es tracta tant d'imitar resultats com de refer en paral·lel el procés dinàmic que ha dut a un resultat. No estem apostant aquí per la traducció creativa o recreativa en el sentit aixetat del terme, ni molt menys per la demonització de la literalitat. No es tracta tampoc de carregar de més feina i més maldecaps al traductor literari. Es tracta de veure i de destacar amb claredat i sense oïres que, a la mesura que un traductor és traductor literari, no tan sols té tractes amb una altra llengua, sinó amb una altra literatura concreta i repetible, amb una realització d'aquesta literatura concreta i repetible singular, amb tot el que això implica. No com una anomalia o un accident decoratiu del text a traduir, que demana un ajustament adaptatiu. Avui tradueixo un conte, demà un condicionat d'assegurances, que està molt bé, tots hem fet coses a la vida que ningú no creuria. Traduir literatura vol dir entendre tot el que implica, tot el que s'hi posa en joc, tot el que tensa i entra en conflicte el text. I és alhora entendre com es pot generar en la pròpia llengua i en el propi entorn literari i cultural un joc que s'hi relacioni, que li faci justícia, que l'actualitzi, que el faci comprensible. Així, en traduir literatura no s'estan establint només tractes entre dos codis lingüístics, s'estan obrint negociacions entre dues literatures, dues concrecions singulars de dues literatures. De fet, en realitat, fer del tot això i fer del tot també és literalment impossible. Tornem doncs a topar amb una hipòtesi de la interactivitat essencial per justament transgredir-la i desafiar-la. Aquest és justament el joc de la literatura, de la incertesa, el dubte, l'impossible. Lluny dels ideals sempre frustrants de la fidelitat i de la transparència, lluny de la mitificació de l'original, lluny de la concepció de la traducció que es queda en els codis verbals, lluny de la voluntat de fer desaparèixer l'autor de la traducció, cal ser-hi del tot, de centrar-s'hi, traduir, llegint, analitzant, interpretant, criticant. La traducció és una forma de lectura crítica, fins i tot una forma d'autobiografia, una forma d'escriptura literària que desplega una reflexió que afecta tots els racons de la literatura. Examinar el cas extrem de traduccions de textos escrits en llengües molt dissemblants, llunyanes en la seva estructura, o de contextos també llunyans. Això implica de coordenades culturals, formes de vida o codis literaris, com seria el cas del xinès, o del rus, o de l'islandès, o del grec clàssic, ens situa en una posició extrema que curtcircuita algunes assumpcions que fem passar per bones quan potser parlem de traduccions entre llengües o entorns culturals més propers. El sinòleg Jean-François Billeter, que compartia amistat i no pocs plantejaments literaris i traductològics amb Henri Mesponic i Jean Bollack, va començar el seu assaig sobre la traducció de la poesia xinesa, de la poesia clàssica xinesa, apuntant de forma provocativa a la seva intraductibilitat, deia Billeter. Els recursos de la llengua xinesa i la llengua francesa són tan diferents que ningú encara ha aconseguit donar una idea justa d'un poema xinès amb l'únic mitjà de la traducció a la nostra llengua. Ningú ho ha aconseguit. La traducció no es practica, segons Billeter, com una simple transferència d'un idioma a un altre. Això implicaria una equivalència entre llengües que no existeix.
De fet, el que ens diu Vileta és que per traduir poesia clàssica xinesa, o sagues islandeses, o cants èpics grecs, o novel·les russes del XIX, o poesia francesa actual, no n'hi ha prou en traduir. Cal alhora llegir, interpretar, explorar el text a través de la traducció. I fent això, escriure un poema, conte o novel·la, nou, que restitueixi l'experiència d'aquesta lectura en un sistema poètic o narratiu radicalment diferent. El procés de traducció, en aquest cas, transita a través de diferents estats. Vileter proposa un procés que és a l'hora d'exploració sistemàtica i de creació intuïtiva. Per una banda, hi ha l'anàlisi crítica de les dades verbals i contextuals, però per l'altra, hi ha, i ho explica en uns termes que poden semblar que sorprenents, diu, buidament, l'apertura d'un ressonador per deixar espai al silenci que faci possible l'emergència del nou poema, alhora fidel i divers, alhora proper i llunyà. Aquest procés, segons Vileter, comença en un estat que se situa per sota i per sobre del llenguatge, que hi domina el cos. Aquest cos està tot ell en activitat. Al principi es buida, passa pel retorn a la confusió i al buit, i aquí és tot molt xinès i referint a Zhuangzi, tot això semblarà potser irracional, metempsicòtic, fora de lloc, però és la seva manera de dir que a partir de la tècnica, la reflexió de l'obrador, d'allò que és habitual en un traductor, s'hi practica una escriptura literària, que deixa lloc a la intuïció, a la percepció interioritzada del conjunt del text, del tacte amb la pell de les paraules, el flux de la consciència, l'empatia, l'emoció, una cosa que és més menys racionalitzable. Més enllà de la meva operació mecànica, racionalitzada, que sembla l'únic admissible en el món de la traducció. Coses que de fet, aquestes que deia la interiorització, etc., parlant de creació literària no sonen tan estranyes. Després d'haver analitzat el text, després d'haver-lo interioritzat i assaborit a la seva manera, segons Vileter, el traductor es deixa impregnar per la idea o l'objecte que percep o concep sense haver-lo encara de dir. S'esdevé llavors la imaginació, és una imatge del que encara no es pot traduir en l'idioma d'arribada. És en aquest moment, més enllà de la divisió entre llengües, suspès encara entre la idea privada del nom i la seva imatge, i aquí està fent referència implícita a Wittgenstein, però és igual, la seva comprensió segons el programa del text és alhora racionalitzada i visceral, intuïtiva, epidèrmica i exploratòria. És aquest moment quan es pot superar l'alteritat irreductible. Som així en un territori proper al que proposava el segon Wittgenstein, com deia abans, quan parlava dels llenguatges privats, a les investigacions filosòfiques, deia que el meu blau o el meu dolor, el que jo sento, és només meu i que ningú podrà imaginar-ho exactament, però a través d'algun joc del llenguatge podem apropar-nos-hi i fer-lo més o menys evident, i que algú l'arriba a imaginar. Per escapar a l'abisme i al miratge de la traducció impossible, Vileter proposa una traducció que és alhora un exercici radical de crítica i de creació literària, que implica una lectura atenta, un close reading, que no es queda en les paraules, una interpretació, una exègesi, una exploració que ha de xifrar sense notes en pèl a pàgina, si és possible, ni crosses sàvies, purament en la matèria verbal i imaginativa del poema o en el text resultant. Es tradueix així per comprendre el text, per comprendre el poema. El traductor ha de restituir, a la mesura que sigui possible, l'experiència de la lectura, els efectes de la lectura, els sentits de la lectura, les emocions i les sensacions que suscita l'experiència del poema original, en un poema nou. És per això que saber-ne les circumstàncies humanes, biogràfiques, intel·lectuals, les implicacions i les convencions, els motius i les constriccions retòriques que hi ha al voltant de la literalitat de les paraules pot ser vital per forjar la traducció. La traducció és, doncs, creació literària, sense oblidar que no hi ha creació literària que no sigui, que valgui la pena, que no sigui realment literària, que no parteixi d'una malla de constriccions. En aquest cas, les constriccions són el text de partida, el que literalment diu, com ho diu, qui ho diu, a qui ho diu i per què ho diu. Per tant, creació literària pot partir d'una subjecció màxima al punt de partida. Vileter planteja desplaçar la noció d'hermenèutica i d'interpretació cap al territori de la música, comprendre el poema com el músic comprèn l'obra que ha d'interpretar, no per parafrasejar-la, ni per glossar-la, ni per fer-ne sorolls acadèmics o periodístics, sinó per fer més música. El músic agafa la peça, l'estudia, l'interioritza, per recrear-la, per actualitzar-la, amb totes les seves potencialitats, entenent la seva estructura, els seus mecanismes interns, les raons i emocions que suscita, les seves virtuts, explorant tots els racons i els topants i els ecos i els camins que traça. Traduir el soroll de la distància verbal, vital i cultural, del malentès de la inèrcia i fer-ne música verbal.
Traduir el text, per tant, com el músic interpreta una partitura. Ara, traduir el text també és interpretar-lo no tan sols en els termes en què un músic interpreta una obra amb el seu instrument, és també interpretar-lo com un actor fa seva la veu i el moviment dels personatges que ha d'encarnar. No cal fer-se l'actor d'estudio per traduir, però aquesta impersonació, aquesta intimitat amb la veu del que tradueix, ens torna a parlar de l'art, de la tècnica teòrica i saber, però també de la intuïció del tacte del cos. Per tant, estic intentant destacar que traduir literatura és una tècnica, és un coneixement lingüístic, però també és un art. Les traduccions de poesia clàssica xinesa, les traduccions de llengües i cultures llunyanes, japoneses, russes i islandeses, mostren de manera extrema i exagerada aquesta fractura que es produeix, de fet, de manera indefectible en qualsevol traducció literària, de la manera que sigui. D'alguna manera, Virginia Woolf ens pot ser tan llunyana com una dinastia xinesa de fa mil anys. En aquest sentit, ja té les seves peculiaritats i les seves singularitats. Sense haver de viatjar mil anys enrere, ni haver de tenir tractes amb un xinès clàssic, trobem altres exemples també relacionats amb la traducció del xinès on la distància verbal obre espai fèrtils d'ambigüitat o de dubte, que no són només que no són noses ni anomalies literàries, que mouen dilemes en la presa de decisions que no resolen a partir de la semblança o el mimetisme. Posem un exemple, el narrador xinès Wang Meng, escriptor sobretot prolífic als anys 70, 80, 90, explica així amb aquestes paraules els reptes que posa a l'hora de traduir-lo el títol d'un llibre seu. El minimalisme morfològic del xinès, que fa que les paraules no marquin el gènere, el nombre, etc., i en aquest cas el singular o el plural, aquí hi fa el seu joc. Diu Wang Meng: l'any 1977 vaig escriure un conte que es deia L'ull de la nit o Els ulls de la nit. Ja deien. Molts lectors em demanen, estrangers, em demanen si parlo d'un ull o de dos ulls, perquè resulta que en xinès ull pot voler dir tant un ull com dos ulls, depèn. Potser la seva pròpia llengua exigeix la seguretat que es tracti d'un ull o de dos ulls, en xinès no. Aquesta és la diferència. Si jo li responc que parlo d'un ull o de dos ulls, es perden coses pel camí, que suggereix el títol. La meva història refereix de vegades a un ull, l'ull de la llum, de vegades a dos ulls, els de l'heroi, que té dos ulls, com tots els éssers humans, però a vegades només a la nit, dotada, segons jo crec, com un sol ull, o de dos, si ens imaginem com una persona. Per tant, les pròpies crítiques del xinès fa que això quedi definit i a l'hora de traduir-ho, això és impossible de reproduir, ja t'ho faràs. El minimalisme morfològic de la llengua xinesa està encara més segut en la llengua clàssica. L'ambigüitat funcional i l'absència de paraules buides, d'annexes, de modificadors, de marcadors determinants contribueixen de manera decisiva a convertir els textos clàssics, en especial els poemes, en un procés de construcció de sentit germinal. Converteixen qualsevol traducció en una acció de vegades gairebé dolorosa, perquè has de triar si ho dius en plural o en singular, però també en primera o en tercera persona, en plural o en singular, o si ho fas en present o en passat, o com una cosa que dura o com una cosa que ja ha acabat, o si és una cosa o és un procés, perquè les paraules ho són tot alhora. Perquè en el cas del xinès aquesta ambigüitat és essencial a la pròpia construcció del sentit. En una traducció que he fet recentment d'un tractat de pintura xinesa sapiencial i filosòfic del segle XVIII, que sortirà publicat aquí dos mesos amb un nou projecte editorial, aquest detall de l'absència de marcadors de nombre, plural o singular, també m'ha dut al dubte i una presa de decisions amb efectes secundaris. Hi ha en el text una seva paraula referida a la naturalesa, perquè és un pintor que parla de com pintar la naturalesa, etc. Una seva paraula referida a la naturalesa que he preferit jo traduir-les normalment en plural per evitar que es cosifiquin, que es conceptualitzin i es facin com si fossin coses abstractes. La muntanya, pintarem la muntanya com si fos la muntanya abstracta i genèrica quan està parlant de pintar muntanya. Llavors, doncs, jo ho poso en plural. Parlo dels boscos, les aigües, els rius, les mars, i no parlo de muntanya, el bosc, el riu. En aquest singular, a l'hora de fer aquesta distinció, que en el xinès no hi és, nosaltres, d'alguna manera, ho convertim en substància, classe, categoria, quan no és el cas. L'absència de marques morfològiques en les paraules del xinès, ni el temps, ni el mode, ni el gènere, ni l'aspecte verbal, ni el nombre, ni la persona, ni la categoria gramatical queden definides, especialment en el xinès clàssic, i la naturalesa de les traces sintàctiques, de l'harmonització textual, que té més a veure amb el ritme, moltes vegades, marquen
aquestes variables i hin alhora, com l'ull i els ulls de la nit de Wang Mun, sense marcar. El poema pot i no pot ser al mateix temps situat en el present i el passat, pot i no pot ser enunciat en primera o tercera persona. De vegades, el repte i la distància, aquest miratge de la interruptibilitat o que et proposen les distàncies llunyanes, no té a veure amb la llengua, sinó amb altres coses. De vegades també porta la temptació de deixar-ho sense traduir. De vegades, sobretot en textos filosòfics, ja es diu, bueno, aquesta paraula la deixo tal qual i faig la transcripció fonètica, i poso tal, o uwei, o chi, o en paraula japonesa també. I això pot ser útil, còmode i útil i fàcil per a aquelles moltes vegades, però també a vegades és una estratègia que pot ser tramposa o exotitzant, mistificant. Això no es pot, no tenim cap paraula que ho pugui dir, ho deixem amb una transcripció fonètica que sona molt bé. Jo, sobretot per més traducció literària o filosòfica, no en soc gaire partidari. Altra cosa és que ens podem, per entendre, a vegades ens pot ser útil. D'altres vegades, els dubtes i els abismes que s'obren entre... no tenen a veure amb la matèria verbal. Per exemple, ara he estat traduint una novel·la breu, que és, no sé quan sortirà, però sortirà algun dia, escrita als anys 80, que forma part d'una trilogia que es diu Els Tres Reis, el rei dels nens, el rei dels arbres, i que em provoca alguns maldecaps relatius al seu títol, Qi Wang, que podríem traduir com el rei dels escacs, però perquè abans parlava dels jocs del llenguatge, i anem a parar a un joc del llenguatge d'estratègia, un joc que nosaltres no juguem. Perquè en xinès aquest caràcter Qi és un genèric o un hiperònim per designar els jocs de taula d'estratègia tipus escacs, amb taulers i peces que es mouen segons les regles, i aquest Qi, aquest concepte genèric es pot referir a diferents jocs. Un és el Shangqi, literalment els escacs de l'elefant, o sovint traduïts com els escacs xinesos, que, del qual de fet deriven els nostres escacs, que tenen dos exèrcits que s'enfronten en un tauler, on cal matar el rei en un escac, amb peces simbòliques, generals, cavalls, elefants, consellers reials i carros. Però el llibre que he de traduir no parla d'aquest joc, que potser s'assembla més al nostre escac, sinó al Wei Qi, que és un joc que literalment podem traduir com els escacs encerclats, que es coneix internacionalment amb el nom en japonès, el Go, perquè van ser els japonesos els que el van globalitzar, com ha passat també amb el budisme, com el budisme zen, que té uns segles previs de vida xinesa, com el budisme chan, etc. El cas és que he de traduir una novel·la sobre un jugador d'un joc de taula d'estratègia, el Wei Qi, el Go, que per aquí no juguem, que no en sabem les regles, que s'ha globalitzat amb un japonès, i això no impedeix traduir la novel·la, però clar, posa constantment en guàrdia i has de pensar com ho explico d'una manera que la gent sàpiga que la novel·la va sobre com aquest joc expressa la filosofia de vida d'aquest personatge, és a dir, que no és una cosa lateral, sinó que està tota l'estona parlant d'això. Però és possible fer-ho. També és cert que he proposat a l'editorial que l'edités conjuntament amb un molt breu tractat sobre aquest joc que va fer Jorge Perec amb uns amics, i per tant això potser ens estalvia en el poder. I aquí passo i acabo ja en l'última fase del que diré, que és això del proposar. El traductor literari com algú que també fa propostes. El traductor juga un paper determinant en la comunicació literària, al costat i fins i tot de vegades més enllà d'altres instàncies d'intermediació, de reescriptura, com els editors, els crítics, els correctors, els acadèmics, els professors, els gestors, els periodistes culturals. El traductor literari no es queda en el paratext, i en el procés és molt més íntima i decisiva, però pot arribar a tenir altres papers a l'auca del joc literari. Més enllà de la seva escriptura, com a escriptor, traductor, pot arribar a jugar, i diria que com més va, més ho fa, i aquí tenim molts exemples, comença a tenir altres protagonismes en la dinàmica d'intermediació, no tan sols literària sinó cultural, especialment, però no tan sols en els repertoris menys obvis i industrialitzats, com els de literatures llunyanes o perifèriques, petites, remotes, on pot tenir un paper de prescriptor, paraula que ho diu, però que més o menys ens entenem, pot proposar, assessorar, ensenyar, reflexionar, ressaltar i fins i tot parlar de llibres que ha traduït com a expert, com a principal expert per la zona en relació a aquest llibre o aquest autor. No és estrany, per tant, veure els traductors fent feina activa i important en aquests espais on es parla de llibres, evidentment per vocació, però també segur que les tarifes promouen aquesta versatilitat creixent del traductor.
El traductor com a intermediador reflexiu dels mecanismes de reescriptura torna a fer aparèixer la idea de traduir el soroll. Traduir el soroll i convertir-lo en veu, en so, en paraula intel·ligible, en discurs imaginable o pensable. Parlo del soroll ensordidor que portem de sèrie, el que ens ressona i ens rebota el cap pel cap, i tardo també de la neu que cobreix les pantalles, el soroll comunicatiu literal que envaeix sempre l'espai literari. Per posar un exemple, ara que al voltant de la Rússia actual o la Xina actual, la Gaza actual o Israel actual, el soroll i la propaganda, el fum fosc i som per tot arreu, ens calen més que mai intermediadors culturals, traductors, no parlo d'analistes que vagin als programes d'actualitat, sinó de gent que contradigui la deshumanització de l'altre, que posi paraules on només hi ha propaganda, i aquesta capacitat de contrastar la enorme capacitat de generar soroll que tenen de vegades fins i tot les versions oficials dels propis països, sigui Rússia, la Xina, Israel, Espanya, el que sigui, o Catalunya, sempre amb un renovat impuls per programar o per portar, per magnificar els repertoris d'allò que es vol que se sàpiga, d'allò que es vol que es tradueixi, d'allò que es vol que es vegi. Aquesta traducció cultural exigeix d'entrada, evidentment, curiositat, coneixement, etc., però també una tasca que és no només versionar i interpretar les paraules, sinó també aquest escollir, proposar, dialogar, situar, mostrar, etc., la fractura que hi ha entre el país oficial i el real, entre el cabal cultural i els estereotips que circulen, etc. Per tant, per aquí també crec que hi ha una tasca literària a fer per part del traductor, que l'està fent. Una cosa és la cultura oficial i l'altra les mil pluralitats i direccions diferents en què es mouen les cultures i els països. A banda d'aquest mobiliari, d'aquest soroll que portem en el mobiliari mental i que ve de dins, també hi ha aquests estereotips que van circulant. Per exemple, el cas de la Xina és tan gran i està tan lluny i en sent tan poc que tendim a reinventar-la de manera reiterada. Per un professor als anys 60, Raymond Dawson, que va fer un llibre que es deia que parlava de les reinvencions successives de la Xina i parlava del camaleó xinès, que va anant de la sinofilia a la sinofòbia, que en funció dels nostres interessos, agendes o necessitats o desitjos. Per tant, el paper del traductor és clau per forjar camins alternatius als reduccionismes esterilitzants de la globalització dels mercats i dels capitals, dels repertoris normatius associats a les dinàmiques de mercat o de poder. A mesura que la globalització ens ha anat vinculant els uns amb els altres, s'ha fet cada cop més urgent la idea que no podem deixar que la globalització sigui tan sols una expansió de trastos de basar, una uniformització de ficcions i de modes, una circulació global de capitals o poders informals i guerres pròxims. Compartir ficcions i veus euroasiàtiques, africanes, de cultures minoritzades o de creadors dels països veïns que surten del que és previsible, no com a tasca de beneficència, com una mostra de magnanimitat o de curiositat exotitzant, sinó com una evidència que tenim una conversa global pendent i que no sempre han de prendre la paraula els mateixos. És per això que traduir el soroll, salvar la distància del que és aparentment intraduïble a base de reflexió crítica, d'interpretació, és tasca necessària i urgent. Traduir poesia xinesa o de qualsevol banda, o teatre actual d'Eslovènia, o pensant en heterodox, clàssic, el que sigui, pot ser una mica més valuós que simplement traduir poesia clàssica, tal. Pot ser una forma de traduir el soroll, abans que no és poca cosa. Fins fa poques dècades, les ficcions i els versos que ens escrivien ressonaven sobretot en els de la pròpia llengua, en els de la pròpia tradició. Avui la tradició no tan sols s'allarga pel cabal del temps a la pròpia llengua, se'ns ha fet plural i s'eixampla també pel present i el passat d'altres cabals més o menys llunyans. Des de fa unes poques dècades, la literatura nova que ara ens escrivim, sense deixar de ressonar i de fer conversa amb la que prèviament s'ha fet en la tradició pròpia, vibra amb tanta o més intensitat amb les traduccions dels originals escrits a altres bandes, altres llengües, altres tradicions literàries. El que escrivim ara ressona també de forma intensa amb els repertoris aliens i amb els escrits coetanis i llunyans també en el temps i en l'espai. Quan es parla aquí de ressona, no em refereixo a la influència, sinó a la conversa, a la mútua activació, a la reacció, a la voluntat d'escapar al determinisme de la sinusònia entormiscada, al conflicte, a la contradicció.
va escriure Julian Grac que, malgrat les aparences, la literatura s'escriu en realitat a dues mans, com es toca la música al piano. La línia, la melodia verbal s'enlaire recolzada pel baix continu de la mà esquerra, que en recorda la presència en segon pla del corpus de tota la literatura que ja ha estat prèviament escrita. El cas és, com deia abans, en les últimes dècades, el corpus del baix continu de la mà esquerra se'ns va eixamplant en totes direccions. Ara i aquí tenim conversa, fins i tot amb les notes blanques i negres del que es va fer fa mil anys a Rússia, al Quebec, a Nigèria o a la Xina. Seria molt poc intel·ligent per comoditat o deixadesa que ho subcontratéssim i deixéssim en mans d'una pianola presumptament intel·ligent, però en qualsevol cas estrident i desafinada.